Anem a començar aquesta sessió, que és la sessió semipresencial que organitzem a la Societat Catalana del Diccionari Enciclopèdic de Medicina. El meu nom és Fèlix Bosch i avui parlarem sobre l'informe mèdic, errors, recomanacions per una millora d'aquest informe mèdic. Abans de començar, m'agradaria insistir en que és una sessió organitzada conjuntament amb la Societat Catalana del Diccionari Enciclopèdic de Medicina, amb l'acrònim del SOCDENCAT, i en col·laboració amb la Fundació Dr. Antoni Esteve. Jo, com a representant de la Fundació Dr. Antoni Esteve, m'agradaria dir 4 paraules sobre la nostra institució. Com una institució sense ànim de lucre que treballem en temes de farmacoteràpia i que li donem una orientació multidisciplinar en els temes que nosaltres tractem i orientació també internacional. Algunes de les coses que nosaltres fem, algunes amb molta importància, estan relacionades amb temes més locals i en temes més nacionals, com és el cas de la llengua. En aquest àmbit, en el camp de la llengua, tenim molts punts de coincidència amb la Societat del Diccionari Enciclopèdic Català. És per això que, entre altres institucions, les vam posar en marxa aquest projecte d'EMCAT, en el qual hi participen des de l'Institució de les Lletres, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia, l'Enciclopèdia Catalana, el TERMCAT i el Departament de Salut, entre d'altres. Bé, a mi m'agradaria comentar que les iniciatives en temes de llengua i les iniciatives en temes de terminologia de la Fundació Dr. Antoni Esteve han sigut una línia que hem estat treballant en diferents projectes, bàsicament perquè precisament la persona que porta el nom de la Fundació, el Dr. Antoni Esteve i Subirana, i concretament també el seu pare, havien treballat en aquesta àrea. Quan refereixo al seu pare, em refereixo al doctor Josep Esteve i Seguí, que va fer precisament va publicar la Paremiologia Comarcana des del butlletí del Centre d'Excursionista de Manresa, com una iniciativa en la qual sortien una sèrie de termes i adagis referits propis de la llengua catalana. Estem parlant de fa molts anys i posteriorment el doctor Antoni Esteve Subirana, el seu fill, també va fer iniciatives diverses des de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, de l'Institut d'Estudis Catalans i fins i tot en un congrés de metges dels biòlegs de llengua catalana, metges i biòlegs de llengua catalana, precisament el 8è congrés, ell va participar i va rebre una medalla, un distintiu, una medalla d'or per les seves aportacions en temes de farmacologia, precisament amb l'aportació, amb la síntesi d'un derivat arsènic pel tractament de la sífilis. En aquell any també va participar en aquest congrés. Bé, dit això, per nosaltres és un plaer participar en aquestes iniciatives i molt recentment també m'agradaria esmentar la col·laboració de la Fundació Dr. Antoni Esteve juntament amb el TERMCAT amb l'edició del Diccionari de Recerca Clínica i Medicaments que es va publicar el 2014. Bé, aquesta era la introducció que us volia fer sobre la Fundació. També seria bon moment per fer un petit recordatori i homenatge al doctor Màrius Foz i Sala, que era el mes de febrer, no fa gaire, per la persona que era, va ser professor meu, concretament en medicina, i va ser una persona molt implicada en temes d'assistència i en temes de docència i de recerca, i una de les seves aportacions més importants en el tema de la llengua va ser participar en el Diccionari Enciclopèdic de Medicina, juntament amb el doctor Joaquim Ramis, en els moments que van reactivar l'edició de l'any 2000. I posteriorment també ambdós van ser els pares del projecte d'EMCAT que nosaltres hem aquests dies. Bé, dit això, i abans de donar el torn de paraula a la doctora Judit Usall, només comentar-vos que en principi les persones que esteu fora us hem desconnectat els micros, podeu tenir la pantalla connectada, els que vulguin, i quan vulgueu fer preguntes, l'únic que podeu fer és utilitzar el xat, mà alçada, i anirem controlant les sol·licituds de paraules. I el que farem al final de la sessió d'avui, hi haurà 3 sessions, al final de la sessió també donar una possibilitat de torn de paraules presencialment amb la gent a distància, la gent que vulgui fer algun comentari o alguna pregunta a les ponències d'ara. Doncs, sense més, jo deixo la paraula a la doctora Judit Usall, que la doctora Usall, pels que no la coneixeu, és psiquiatra, que treballa a l'Hospital de Sant Joan de Déu i que està aquí en representació com a presidenta de la Societat Catalana del Diccionari Enciclopèdic. Gràcies, benvinguts tots i totes, i Judit, quan vulguis. Molt bé. Gràcies, Fèlix. Sí, jo soc la Judit Usall i Rodier,
soc del Parc Sanitari Sant Joan de Déu, psiquiatra, però aquí estic com a presidenta de la Societat Catalana de Diccionari Enciclopèdic de Medicina, que ja ho ha dit el Fèlix, hem organitzat conjuntament aquesta sessió amb la Fundació Esteve. El Fèlix, a més, està el vicepresident, de fet, de la nostra societat, com també està en la Fundació Esteve. Aquesta sessió l'han organitzat el Fèlix i també la Maria Mar Salazar, que és la secretària de la societat. El que passa és que, com que jo no he pogut venir aquí, ja està a distància, hem decidit que la presentació la fes jo. Per tant, doncs ja passaré a presentar-la. Jo crec que nosaltres vam pensar que realment era molt interessant, que ens interessava com a societat poder fer una sessió en aquesta línia, perquè la nostra societat es va crear per a treballar en el diccionari enciclopèdic, però també per afavorir que s'utilitzés bé, que s'utilitzés més i bé el català en la salut, en tot allò relacionat amb la salut. I, evidentment, un informe mèdic en català, però a més escriure'l bé i de forma correcta, pensem que això és molt important. Per tant, jo crec que realment és una sessió molt interessant i ja passarem a presentar-la. Ja passo a presentar-la. El títol és Com redactar un informe mèdic i parlareu dels errors més comuns i les recomanacions bàsiques, que jo crec que això és molt important, però a més dieu per millorar la comprensió, perquè un informe és per a que estigui utilitzat per altres pacients i també per altres professionals. I ho faran, doncs, d'una banda, primer parlarà la Rosa Estopà, que és investigadora del grup Iulatern i la IP del projecte Junta, i es farà la pregunta: entenem els informes mèdics? Errors més comuns en els informes mèdics. Parlarem dels errors. Després la Maria Amor Montaner, que és de l'Institut d'Estudis Catalans i també investigadora del grup Iulatern, ens parlarà de la terminologia dels informes mèdics. I després la Laia Vidal Sabanés, que és la doctoranda del grup Iulatern, ens parlarà d'un tema que jo crec que és importantíssim, que és com podem fer que els i les pacients entenguin millor els informes mèdics. Sí, la veritat és que això potser és un tema que ens interessa a tothom, que ens dediquem a fer informes i a tractar pacients. I després acabarà la Rosa una altra vegada parlant de projectes que tenen com a objectiu la culturalització en salut de la població. Per tant, doncs, endavant, i gràcies per venir i per acceptar la nostra invitació. Bé, moltes gràcies en nom de les tres per acollir-nos tant dintre la societat com dintre la Fundació i per pensar en nosaltres. També hem de donar les gràcies a la Fundació Esteve perquè ells es van interessar per a la nostra recerca i van facilitar el fet que poguéssim publicar aquest llibre, l'informe mèdic i com millorar-ne la redacció per facilitar-ne la comprensió, que és un llibre que vaig coordinar però que hi van participar molts dels investigadors que formen part del grup Iulatern, que ens dediquem a la terminologia i en aquest cas vam estudiar més en concret la terminologia del món de la medicina i que els teniu aquí a la pantalla. És un llibre que està editat en paper però també es pot descarregar. Més que presentar-vos el llibre avui amb tots els capítols, etc., el que hem pensat és que seria interessant veure d'on ha sortit, és a dir, què hi ha al darrere d'haver fet un llibre. I darrere d'aquest llibre hi ha molta feina d'investigació i de reflexió, i és el que volem presentar-nos. També al final les meves companyes posaran exemples concrets o com ara mateix comentàvem, doncs també farem referència a exemples i solucions. Però bàsicament també ens interessava molt veure tot el recorregut de recerca que fa que arribem a veure què és necessari parlar sobre si es pot o no millorar l'informe mèdic i si es pot, doncs com fer-ho. El punt de partida era un punt de partida molt social, que és que el diagnòstic d'una malaltia sempre genera un impacte emocional important en les persones i en els seus familiars. I aquest impacte emocional sempre va lligat en què se generen una sèrie d'interaccions entre els professionals de la salut i els familiars o el pacient i els familiars. I en aquestes interaccions, que són interaccions de tipus comunicatiu, a vegades hi ha entrebancs, hi ha problemes que no permeten el que voldríem de tothom, a les dues bandes, que és una comunicació reeixida. Les raons per les quals no hi ha sempre una interacció ben reeixida són molt diverses, poden ser cognitives.
poden ser psicològiques, poden ser fins i tot culturals, però també poden ser lingüístiques. I clar, nosaltres penseu que partim que som lingüistes i per tant la nostra mirada serà una mirada des del punt de vista de la llengua. Per això pensàvem que analitzar els problemes i cercar-ne solucions era un pas endavant, en el fons, per millorar la qualitat de vida en temes de salut. Un altre punt de partida important és que som molts, tant a nivell personal com si ho observem, els que a vegades hem tingut l'experiència de que ens donen un informe mèdic, després o durant un procés assistencial, llegir-lo, pensar que l'entenem en aquell moment, però no entendre la majoria de les coses i més quan arribes a casa encara l'entens menys. En el fons és una situació una mica paradoxal, perquè el malalt es troba llegint un text que parla de la seva salut, que està escrit en la seva llengua, en principi, però que no l'acaba d'entendre i que el vol entendre. I en aquest sentit nosaltres pensem que el pacient està una mica desemparat perquè ho vol entendre, està bé que ho pugui entendre, però no ho entén. I què fa? Doncs moltes vegades el que fa és comença a cercar parauletes que surten d'alguna manera a internet. I a internet hi troba els dubtes? Doncs no, moltes vegades el que passa és que es multipliquen, s'angoixa i està com perdut entre les lletres i sovint no desapareix aquesta angoixa, sinó que justament s'incrementa. S'han fet molts estudis a nivell nacional, però també internacional, que mostren que els pacients demanen poder entendre el seu informe. I també s'han fet estudis que veuen quines conseqüències o que mostren quines conseqüències tenen no entendre-ho. També no només de cara als pacients, també té conseqüències en altres sectors més professionals, entre els mateixos professionals, per exemple, penso en els documentalistes mèdics, o també molts problemes en relació al tractament automàtic. El tractament automàtic és molt important i més en el camp de la medicina i justament un dels impediments és la llengua d'aquests informes per poder-los tractar. Abans s'ha de fer un processament del llenguatge d'aquests informes per després poder-los tractar i poder treure bons resultats. Per exemple, un hospital que hi treballa moltíssim en aquest sentit és l'Hospital Italià de Buenos Aires, que té molta experiència en això que estic dient. Per tant, amb tot aquest background, nosaltres vam plantejar un projecte, que era el projecte Recercaixa, que partia d'un problema social. Com us deia, els pacients i les seves famílies, bàsicament, no sempre s'hi miren els textos que generen els professionals, perquè hi ha interferències. I el nostre repte era apropar aquesta informació d'alguna manera al pacient per poder-lo empoderar en un model de comunicació al qual tendeix Europa més simètric en el marc de les polítiques que s'estan duent a terme. Havíem d'estudiar la comunicació entre els professionals i van participar diversos tipus de professionals, entre els quals els lingüistes. Els focus de recerca eren molts i els que avui ens interessen només són els del punt 2, que són els informes mèdics. Vam fer també entrevistes de profunditat amb famílies, hem fet enquestes de comprensió, us en parlaré una miqueta, però bàsicament el focus de recerca que avui volíem treure o posar sobre la taula era el dels informes mèdics. No cal que digui en aquest fòrum que és un informe mèdic, perquè tothom això ho coneix perfectament, però també és veritat que a vegades aquest informe mèdic, els mateixos professionals a vegades no s'ho agafen com una cosa de tràmit i a vegades no li donen tanta importància perquè per moltes altres qüestions, a vegades per manca de temps. L'informe mèdic és un document molt i molt complex, perquè està clar que el que l'escriu és un especialista, és un metge, però el que no és gaire normal és el destinatari. Normalment els textos especialitzats tenen un destinatari molt clar. Els articles de recerca, el destinatari és un especialista. Un tríptic que parli sobre el càncer de mama, el destinatari és el pacient. Però l'informe mèdic el que ens passa és que té molts destinataris. Escriure una cosa per molts destinataris, per altres professionals, per codificadors, per pacients, fins i tot per jutges, etc., és una tasca molt complexa. A més d'això, hi ha alguns condicionants que no deixem que no vull deixar d'anomenar, que són condicionants físics. És a dir,
El metge té poc temps per escriure un informe i, a més, un espai que a vegades no és el més adequat. Condicionants tecnològics. Hi ha manca de programes adequats perquè molts dels programes que es fan servir en els centres sanitaris no incorporen un corrector ortogràfic, com el que incorpora tan senzill el Word, ni tan sols això. O hi ha condicionants d'estructura, una manca d'homogenització entre un centre i un altre, o condicionants formatius. A les carreres professionals en què es formen, per exemple, els metges, a la carrera de Medicina, hi ha molt pocs crèdits en molt poques universitats destinats a formar el professional en escriure un informe mèdic. Hi ha condicionants discursius, com us deia abans, que és un document molt complex. Tenint en compte tot això i tenint en compte que ja hi ha molts estudis fets que han fet des d'institucions bàsicament liderats per metges o per professionals de la salut, en què han posat èmfasi en com són aquests informes mèdics des del punt de vista del contingut, a veure si fins i tot comitès ètics que miren si realment falten determinades dades o no, com es compleixen. Nosaltres en tot això no ens hi posarem. Nosaltres venim del món de la llengua i el que ens interessava, ja que és un text escrit en català o escrit o a vegades escrit en català i en castellà, doncs el que volíem saber és com són lingüísticament aquests textos. Perquè d'això sí que no n'hi havia d'estudis. Hi havia estudis sobre com són els informes des del punt de vista cognitiu, quines informacions tenen, quines no, però no com són des del punt de vista lingüístic. I per tant el que volíem veure és quins elements de l'informe estaven obstaculitzant la comprensió, per la raó que sigui, però l'estaven obstaculitzant. Com ho van fer, això? Doncs el que van fer és agafar 50 informes mèdics de 3 històries clíniques de molts centres de diversos hospitals entre un període de temps del 16 a l'11 i a partir d'aquí primer vam intentar passar testos automàtics que existeixen de llegibilitat, de comprensió lingüística, però vam veure que aquests testos per un informe que és tan especialitzat no acabaven de funcionar perquè, de fet, el resultat d'aquests testos és que eren molt difícils de comprendre, però el que no feien és discriminar el per què eren difícils i, per tant, no ens acabaven de servir. I el que vam voler és començar a fer un estudi microlingüístic d'elements molt concrets. I el que vam fer entre tots els investigadors del grup és establir tota una sèrie d'indicadors, que ara no he posat ni reproduiré, però indicadors de tipus textual. Per exemple, quantes paraules tenen les frases, quantes frases hi ha en el text, els paràgrafs, quantes paraules tenen, quantes frases, etc. Indicadors sintàctics. Què vol dir això? Doncs el que vam començar a veure és establir tota una sèrie d'indicadors que deien quantes frases no tenen verb, quantes frases tenen verb, quantes frases tenen un verb impersonal, perquè sabem que els verbs impersonals obstaculitzen la comprensió, quantes frases estan negades, que sabem que quan diem una cosa amb negació està estudiat que costa més d'entendre. Quantes frases tenen subjecte explícit, quantes no en tenen i l'estan amagant, quantes no se sap quin és el subjecte, etc. És a dir, una sèrie d'indicadors que vam establir per poder després analitzar els textos. El mateix amb els indicadors lèxics. Vam mirar quanta terminologia hi havia en funció de lèxic general, és a dir, el tant per cent, la densitat, quantes paraules venien dels formants grecollatins, quantes eren sigles, etc. D'aquesta part més terminològica, com que pensàvem que avui podia ser una de les que podia interessar més, després la meva companya, l'Amor Muntaner, en parlarà una miqueta més. Qüestions pragmàtiques. Com es dirigeix l'informe en el pacient, pel nom, per no el nom, per pacient, fins i tot hem trobat informes que es dirigeixen al pacient pel nom de la malaltia, etc. La puntuació, qüestions de connectors, hi ha connectors o no, hi ha un per què o no hi és un per què. Qüestions semàntiques, està explicat o està parafrasejat algunes paraules o no. Qüestions ortotipogràfiques, que són molt importants i aquestes són gairebé més importants per aquell receptor que és automàtic, per aquells programes automàtics que fins i tot per als que som humans. Perquè posar cita per cota per cita, o no posar punts, no posar puntuació, això per un programa que tracta els textos automàticament és molt problemàtic encara que no ens ho sembli.
Llavors, tot això, tots aquests indicadors, que són els que sabem que estan obstaculitzant la comprensió, són els que vam analitzar en els informes. A més, ho vam fer amb grups, ho vam fer un que ho fèiem tots, ho vam fer un que llavors cada grup anava analitzant un grup d'informes, ho vam fer un estudi molt lingüístic i a partir d'aquí, que ara no explicaré els resultats concrets que vam tenir en cada un dels ítems, perquè no hi ha temps, però sí que puc dir-vos algunes constatacions molt i molt generals. Per exemple, que els textos, els informes actuals, en relació a anys passats, que van començar sent molt narratius i van acabar sent explicatius, per ser avui dia textos extremadament expositius, i això vol dir que es caracteritza molt nominal, molt marcat, amb molt pocs verbs, i que segur aquests verbs gairebé sempre són impersonals o amb veu passiva. Clar, el metge pot reproduir perfectament el que hi ha al darrere, perquè sap les relacions que existeixen entre una paraula i pot fer explícit allò que és implícit en el text. Al pacient li costa moltíssim. Lèxiques presenten una elevada densitat terminològica, però més que qualsevol text de jurídic, el més especialitzat de tots. Hi ha una ús abusiu de sigles, de símbols, sense expandir i una elevada presència de termes molt opacs semànticament. Això també us en parlarà més l'Amor. Des del punt de vista sintàctic, mostren una puntuació amb una freqüència molt inadequada i una falta de connectors entre paràgraf i entre oracions. Semànticament no s'usa mai metàfores, que ja era d'esperar, ni analogies ni paràfrasis, alguna vegada només. I des del punt de vista pragmàtic són documents molt despersonalitzats, neutres, que sembla que importi més la malaltia que el tractament del pacient, que sol estar sempre molt silenciat en l'informe. Ortogràficament, ortotipogràficament, hi ha molts errors ortogràfics i tipogràfics. Alguns potser van pensar que quan passaríem a l'informe automàtic la lletra de metge deixaria de ser una unitat però torna a agafar molta importància perquè fins i tot hi ha problemes que a vegades es fan els copiar i enganxar i això acaba tenint problemes perquè els errors es van multiplicant. I potser aquests no són els errors més importants de cara, com us deia, a l'humà, però ho són molt i molt per a les màquines. Amb tota aquesta informació, algunes coses que vam voler fer també després de tots els resultats que vam obtenir és veure si, en fent petits canvis en l'informe, podíem fer grans canvis de comprensió. És a dir, vam dissenyar una enquesta en què agafàvem un informe real dels que havíem estudiat, tal qual, i el que vam intentar fer és un informe enriquit d'alguna manera cognitivament, com ara us explicaré. Nosaltres som reàcies a parlar d'informe més simplificat, perquè quan parlem d'informe mèdic, aquell pacient que vol saber, el que no vol és tenir una versió 2 d'un informe més simplificat. Perquè malfia, diu, jo si és la meva salut i vull que sigui el mateix informe. Per tant, el que li falta és coneixement per poder-ho entendre. I per tant, el que nosaltres vam fer és intentar el mateix informe, però enriquir-lo des del punt de vista lingüístic i cognitiu. Què vam fer? Doncs el que vam fer bàsicament és corregir tots els errors gramaticals i les inadequacions tipogràfiques. Incloure descripcions i paràfrasis en aquells termes que eren altament especialitzats de dos apartats principals que ens pensàvem que eren aquells que en les enquestes que havíem fet al principi són els que importen més al pacient, que és què tinc i què haig de fer. Per tant, el diagnòstic i les pautes de tractament. En aquests casos vam incorporar l'explicació d'alguns termes. Això veurem que és una qüestió que si algú em diu és que ara jo haig de començar a definir, no estem pretenent això. Tenim eines al segle XXI com que de la mateixa manera que automàticament es posen els números de la classificació internacional de medicina si pogués incorporar un diccionari automàtic pensat per al pacient. Però això ho vam fer-ho a mà. Vam controlar l'estructura de les oracions, que totes fossin canòniques, subjecte, verb i objecte. Expandir les formes abreujades poc transparents semànticament de totes les sigles i símbols i acrònims.
Personalitzar el text per apropar-lo al pacient. Vam construir les frases amb verb explícit i actiu, no passiu, i vam explicitar els connectors. Després d'haver fet això, aquest informe se'l va revisar el doctor Baños, que participava en el projecte, i que, perquè realment amb aquest enriquiment no haguéssim transgredit res del contingut que nosaltres no érem prou competents. Perquè veieu algun exemple de l'enquesta que vam fer, doncs hi havia diverses parts de l'enquesta, una part que era tots els nostres enquestats feien les dues, feien primer amb el text real i després amb el text enriquit. Hi havia dues enquestes, les preguntes no eren exactament les mateixes, però eren del mateix tipus. Hi havia una part de percepció, de comprensió i una de comprensió real. En la part de comprensió real preguntàvem sobretot coses molt concretes en relació, per exemple, a les sigles o quina era la pauta de medicació que s'indicava concretament o un nom determinat del diagnòstic, a veure si sabien què volia dir, etc. I la sorpresa va ser que amb el text original els enquestats sobre un tope de 21 punts doncs no passaven del 7,8, és a dir, no arribaven ni a l'aprovat. I en canvi, amb el text enriquit, amb aquests canvis que us hem dit, els resultats arribaven al 17,2 i això era una millora molt notable perquè ens acostàvem a l'excel·lent. Per tant, semblava que tots els enquestats, fins i tot els més formats, perquè hi havia de totes les... controlàvem quina era la seva formació, en cap cas hi havia gent que tingués formació en el camp de la biomedicina, tenen dificultat per entendre l'informe mèdic real, tots. Fins i tot catedràtics de la universitat tenien, que no eren de l'àmbit de la medicina, naturalment, tenien autèntics problemes per entendre les preguntes reals que els hi feien de l'informe. En canvi, tots els enquestats, fins i tot els menys formats, els que tenien una formació molt bàsica, eren capaços d'entendre l'informe adaptat. Per tant, això ens va fer veure que tenia sentit l'estudi que havíem fet i que tenia sentit intentar explicar el que havíem trobat i intentar fer exercicis, conscienciar els futurs professionals i intentar fer exercicis que poguessin millorar algun d'aquests aspectes. El llibre ho vam fer-ho seguint aquesta estructuració. Primer parlàvem de l'informe, després es parla de la comprensió dels informes, després de la terminologia, de les abreviacions, dels aspectes sintàctics, dels aspectes pragmàtics, dels ortotipogràfics i sempre al darrere de primer l'explicació, pensant que el públic és un futur professional de la medicina, doncs després fent exercicis pràctics que sempre se solucionen. I amb això us farem una petita mostra, un petit tastet del que poden ser tots els capítols i hem triat el capítol de la i la meva companya, la Mort Montaner, us parlarà dels principis, com hem plantejat la primera part del capítol de terminologia. Bé, gràcies, Rosa. Aquest capítol de terminologia en els informes mèdics el que posa de relleu és que un dels trets més distintius de la comunicació en salut i també, evidentment, dels informes mèdics és l'ús de terminologia, l'ús de termes, que ens serveixen, són aquestes paraules que ens serveixen per representar i per comunicar el coneixement especialitzat de manera precisa, de manera adequada i de manera concisa. I també el que va posar en evidència l'estudi que acaba d'exposar la Rosa és que la terminologia també és un dels focus d'incomprensió més grans. Aquí us posaré un exemple d'un informe real i ens hem intentat posar en el rol dels pacients o dels familiars i què podrien pensar. Doncs bé, segurament un dels primers pensaments seria dir doncs hi ha moltes paraules que desconec. Un altre podria ser fixar-se en paraules concretes i preguntar-se què signifiquen aquestes paraules, perquè són noves per un pacient o poden ser noves per un pacient i no entendre-les. Igualment, quan veiem
tots aquests símbols i sigles, doncs bé, aquestes lletres què volen dir? Podria arribar a pensar. Fins i tot, amb un fragment on diu que els valors d'IGFI són baixos, es pot arribar a preguntar si el fet que siguin baixos és bo o no és bo, és dolent per la meva salut, és bo per la meva salut i no saber-ho ben bé. I finalment, en casos com aquest que us he marcat, en què hi ha dues paraules juntes, doncs preguntar-se, tenen a veure amb tractaments, aquestes paraules, preguntar-se si això és un tractament o són dos. Si jo en segueixo un, n'he de seguir dos. Per tant, pot generar dubtes. Nosaltres, aquests dubtes que hem imaginat amb un pacient, els hem reduït, podríem dir, amb 4 paràmetres diferents que considerem que poden ser obstacles per la comprensió dels informes mèdics, en aquest cas, relacionats amb els termes. Per una banda, la concentració de terminologia. Els termes, com hem vist, són molt freqüents en els informes mèdics i per això parlem d'aquesta concentració, per aquesta densitat tan alta de termes. Un altre paràmetre és l'opacitat semàntica, és a dir, els termes no s'entenen, no són transparents. Els pacients poden no saber què signifiquen. El tercer paràmetre és la confusió semàntica, perquè hi ha termes que poden portar a equívocs. És a dir, no sabem què volen dir i, per tant, ens podem confondre en aquest sentit. I, finalment, l'últim paràmetre té a veure amb l'ambigüitat semàntica. Hi ha termes que poden generar dubtes, que poden portar a variacions no adequades, sobretot pel que fa a la variació. Aviat ho veurem. I aquestes preguntes que posàvem abans es relacionen amb aquests paràmetres. El fet que hi hagi moltes paraules té a veure amb la concentració de terminologia, no conèixer el significat de les paraules té a veure amb l'opacitat semàntica, no saber interpretar fragments té a veure amb la confusió semàntica i, finalment, que hi hagi variació, que hi hagi sinonímia, té a veure amb l'ambigüitat semàntica. A continuació, posarem uns quants exemples que també es poden trobar en el llibre per veure, constatar com aquests paràmetres es visualitzen o es plasmen en aquests textos, en els informes mèdics. Bé, aquí teniu un fragment dels antecedents d'un informe mèdic i aquí es veu, estan els termes ressaltats amb negreta, es veu que n'hi ha molts. Sí, com la Rosa us parlava abans de la densitat, és la relació de termes en funció del número de mots, del número de paraules totals que hi ha en un text. Doncs bé, la densitat terminològica en els informes mèdics en general és d'un 19,7%, que és un percentatge molt alt, comparat també amb altres àmbits especialitzats. De fet, ja es veu que amb negreta n'hi ha molts. Si els mirem amb una mica més de detall, veiem que hi ha tipus diferents de termes. Hi ha sigles, les veieu marcades amb negreta. És important que ens fixem que aquestes sigles no tenen el terme desenvolupat a la vora. Hi ha abreviatures, aquest TTM, que apareix 2 cops, o aquest C isquèmica, per tant, abreviatures que redueixen els termes. Hi ha escurçaments, com ecocardio, per exemple. Tots aquests tipus de termes contribueixen a l'opacitat semàntica perquè són poc transparents, són, en diem, semànticament opacs, no entenem el significat. I el fet que estiguin reduïts, doncs encara més. També passa amb els símbols, encara que a vegades els símbols poden ser molt populars o freqüents en la llengua habitual, en aquest tipus de textos, informes mèdics, n'hi sol haver més. Després també trobem termes formats en formants grecollatins, com el que us marquem. N'hi ha alguns que són força habituals i que un parlant mitjà, un pacient, pot entendre, per exemple, cardiologia o cardiòleg, fins i tot farmacològic. Són termes que potser són més habituals en la llengua habitual i, per tant, s'entenen. Però després n'hi ha d'altres, com herniorràfia, per exemple, o postectomia, que, com que no són habituals en la llengua general, doncs també resulten poc transparents. I, finalment, també trobem termes amb epònims en referència a noms propis. Aquí en trobem 2. Aquests termes són poc descriptius, en el sentit que el nom propi ens dona informació sobre qui va construir o qui va inventar un aparell
o qui va descobrir una malaltia, per exemple. Però, clar, no descriuen el concepte que hi ha al darrere d'això. Altres termes que contribueixen a aquesta opacitat són els manlleus. Aquí, bàsicament, trobem anglicismes. Aquí en veieu dos de ressaltats en negreta. Aquests manlleus, a més, sovint fan referència a proves i, per tant, a proves diagnòstiques i, per tant, moltes vegades els pacients fins i tot no reconeixen quin tipus de proves els han de fer i això també genera inquietud. I una altra qüestió que destaca en aquests informes que hem analitzat és que no hi ha definicions, explicacions, paràfrasis, n'hi ha molt poques. Si us heu fixat en tots els termes que he comentat fins ara, cap està bé explicat. I quan n'hi ha de definicions o d'explicacions que es diu el terme d'una altra manera, les definicions també resulten poc clares. Si ens fixem en aquesta última, per exemple, que diu la lipodistròfia de Berardinelli, és una enfermedad genètica autosòmica recessiva. Doncs segurament a un pacient li pot dir tant el terme lipodistròfia de Berardinelli com la definició. Per tant, no són aclaridores aquestes definicions tampoc. Pel que fa al paràmetre de la confusió semàntica, el que passa sovint en els informes mèdics també és que hi ha paraules que coincideixen formalment amb paraules de la llengua comuna, de la llengua més habitual. Aquí en teniu dos exemples, somnolència o estrès. Aquí el que pot arribar a passar, el problema, és que el pacient pot interpretar aquests termes des de la llengua general, amb el seu significat general, que és aquest que trobem aquí, que us hem posat aquí el significat del Diccionari de la Llengua Catalana, de la llengua general. Estrès, doncs molts diem en la nostra vida que estem estressats, però el fet que aparegui estrès en un informe mèdic podria ser símptoma d'alguna malaltia o d'algun trastorn psicològic greu que el pacient potser no pot interpretar perquè no coneix aquest significat més precís que li dona l'especialista. Però pot ser així, per tant, pot dur a confusions en aquest sentit. També poden dur a confusions alguns adjectius, que potser en la llengua general tenen un sentit, però que adquireixen un sentit que pot ser lleugerament diferent i més precís en el llenguatge mèdic. I llavors no sabem si interpretar si un valor baix o una hiperglucèmia simple o una insuficiència lleu o mínima és positiu o és negatiu per a la salut, en aquest cas. I, per tant, hi ha confusió. Això genera confusió. Pel que fa a l'ambigüitat semàntica, ens centrem sobretot en la variació terminològica, que bàsicament es refereix a la sinonímia, podríem dir. La sinonímia és el fet d'utilitzar diversos termes diferents per fer referència a un únic concepte. Això ho trobem en els informes mèdics i trobem diversos tipus de variació. Podem trobar noms propis i noms comuns, sovint amb medicaments, doncs el nom comercial i el nom del genèric. Ho teniu aquí marcat també en negreta un exemple. La variació també és l'aparició del terme desplegat, com veiem aquest síndrome d'apnea, hipoapnea obstructiva del sueño, en aquest cas, i després la seva abreviació, que en aquest cas SAOS seria la sigla. Però si us hi fixeu, el primer cop que apareix el terme no ens marca la sigla al cantó i, per tant, associar el terme desenvolupat amb la sigla pot no ser evident per al pacient. I després també tenim termes diferents que es refereixen al mateix, a conceptes similars. I pel pacient també pot resultar difícil unir-los, veure que es refereix al mateix. A més, la variació la podem trobar en un mateix informe. Aquí en teniu un exemple. N'hem extret alguns fragments de parts diferents d'un informe, però el que és important de veure també és que per a un pacient és difícil associar la sigla amb el terme principal que surt al principi o un altre sinònim del terme amb aquest terme principal. I el que encara pot resultar encara més complicat és quan aquests sinònims apareixen amb informes diferents, que poden provenir
d'hospitals diferents o que poden provenir d'especialitats diferents. I això també ho hem trobat. Aquí teniu l'exemple de la síndrome de l'ou, doncs que trobem síndrome de l'ou, trobem síndrome oculocerebrorenal i després també síndrome de l'ou abreviat, amb aquesta abreviació inicial. Això encara fa més difícil l'associació, o pot fer més difícil l'associació dels conceptes i, per tant, això pot dur a dubtes de si és una única malaltia, és la mateixa malaltia, és una malaltia diferent, el pacient podria no saber-ho. Bé, fins aquí us han volgut posar fragments de com hem trobat o com hem analitzat la terminologia, els termes en els informes mèdics. Fins ara hem fet constatacions. Ara la meva companya, la Laia Vidal, us exposarà algunes solucions, algunes propostes de solució per tots aquests fenòmens que hem comentat tant la Rosa Estopà com jo. Gràcies, Amor. Sí, en aquest punt comentarem a través d'exemples alguns aspectes d'aquests problemàtics que ja han comentat la Rosa i l'Amor i farem algunes propostes de solució. Bé, abans d'entrar en els exemples, aquí us hem posat un decàleg que també apareix en el capítol 2 del llibre que explica 10 estratègies per millorar la comprensió, per afavorir la comprensió d'aquests informes mèdics. Per exemple, expandir les abreviacions o bé, per exemple, el punt 10, ser coherent i sistemàtic en els criteris aplicats que veurem, ara ho veurem a continuació. Abans d'entrar en l'exemple, recordar que aquests exemples formen part del corpus R, que ja ha comentat la doctora Estopà, i per tant són mostres d'exemples reals. El primer fa referència a una nota d'alta i en aquest cas el primer punt, no comentarem tots els aspectes, només alguns, els més rellevants. El primer aspecte té a veure amb temes textuals. Per exemple, aquí veiem que després de donat l'estat general del nen i l'absència dels signes d'alarma s'indica l'alta. Es disminueix la dosi i es fa revaloració. En aquests punts potser valdria la pena afegir les capçaleres, tractament i controls que ajudaria a conduir el lector. Molt bé, un altre aspecte d'aquest fragment té a veure amb l'oració que veieu, en la pauta de medicació, en la posologia que veieu entre parèntesis. En primer lloc, l'abreviatura com no és correcta. En aquest cas caldria abreviar comprimit acabat en PR i punt. Les abreviacions s'acaben en punt. Un altre aspecte que surt és que sempre hi ha d'haver un espai entre la xifra i els símbols. I un últim aspecte que veiem en aquest parèntesi és que hi ha el plural del símbol hores. Els símbols no tenen plural, només tenen una sola forma de singular, tampoc tenen punt al final. En aquest cas no hi apareix, però segurament veurem algun exemple més que sí. Una possible solució seria aquesta que plantegem, mig comprimit cada 12 hores. Us hem posat com s'escriuria correctament l'abreviació, però nosaltres som partidaris, en aquest cas, de desenvolupar tota la sigla, perquè, com ha dit la doctora Estopà, els apartats de tractament són especialment rellevants i cal fer-los el més comprensible possible. El segon exemple és un fragment de tractament. Aquí hi ha diversos aspectes que podríem comentar, només en comentarem alguns. En primer lloc, i de forma general, les majúscules i les minúscules. Aquí no es veu, però l'informe mèdic estava tot redactat en minúscula, menys aquest apartat, que estava en majúscula. En aquest cas, hem de tenir en compte el criteri número 10 del decàleg que us posàvem anteriorment, que és que cal ser sistemàtics. Cal ser sistemàtics al llarg dels informes. No només amb les majúscules i minúscules, sinó també en les negretes. Si ens hi fixem, aquí hi ha 2 medicaments o 2 pautes que estan en negreta. Això pot confondre el pacient, pot no identificar per què estan en negreta. I, per tant, seria bo que tots els medicaments estiguessin en lletra rodona. També un altre aspecte és el tema dels medicaments genèrics o les marques comercials. És important que se segueixi també una mateixa pauta i que si utilitzem el nom genèric l'utilitzem sempre. Tot i que sí que és cert que a vegades no és el més conegut. I finalment, així, de forma general, trobem diverses abreviacions. Aquí us n'hem marcat algunes. Llavors, dit això, de forma general, alguns aspectes que podríem millorar, alguns fragments
que posem alguna proposta de millores és, per exemple, el tercer. Si ens fixem aquí, el citalopram és de 20 mil·lígrams, però el pacient només se n'ha de prendre 10. Això el podria confondre perquè no passa el mateix amb la resta de medicaments, pot ser que ho llegeixi ràpidament i, per tant, creiem que caldria explicitar-lo. Podríem dir mig comprimit via oral, entre parèntesis 10 mil·lígrams cada 24 hores, o mig comprimit al dia. Si ens fixem aquí, en aquest fragment, es repeteix el 24 hores i el dia a tots els medicaments. Això no caldria. Una altra proposta de millora és pel quart medicament. En primer lloc, gotes, caldria desenvolupar-ho i no utilitzar aquesta abreviatura. També caldria clarificar el òptiques i dir que és per l'orella. Llavors, una proposta de solució que fem és 2 gotes per l'orella cada 6 hores fins al dia 19 de març del 2019. I ja, finalment, l'última cosa que comentarem d'aquest fragment és el 5è apartat. I en aquest cas ens sembla especialment interessant, i aquesta és una de les preguntes que també es van dur a terme a les enquestes que ha comentat la Rosa, aquest mig, que fa referència a que el pacient s'ha de prendre el medicament 3 vegades al dia, doncs això els pacients moltes vegades no ho identifiquen i caldria explicitar-ho. Mig comprimit 3 vegades al dia, esmorzar, dinar, sopar o matí, migdia, nit. És igual, la cosa seria explicitar-ho. En aquest tercer exemple trobem moltes abreviacions, però la primera abreviació que trobem és OD, que és orientació diagnòstica. Aquí hi ha 2 problemes. El primer és que l'abreviació s'hauria de desenvolupar, ja que es tracta del títol d'un apartat de l'informe mèdic i és un apartat molt important. I en segon lloc, caldria fer-ho en forma de llista, és a dir, posar per una banda el títol i després els diferents diagnòstics que se li fan. També veiem que el fragment té molta terminologia i en aquest sentit, com comentaven tant la Rosa com l'Amor, al pacient segurament li seria molt útil trobar les definicions d'aquests diagnòstics. Jo hem posat aquí 2 exemples, però es tractaria de seguir aquesta dinàmica. Com deia la Rosa, segurament es podria fer amb un sistema informàtic integrat, etc. Una altra cosa, l'abreviatura síndrome. L'abreviatura síndrome no és correcta amb SD, seria SDME punt, o el que proposem nosaltres és directament desenvolupar tot el terme. I ja per acabar, l'últim aspecte que comentarem d'aquest fragment és aquesta sigla SIADH, que ja no només perquè s'ha de desenvolupar, sinó perquè no se n'explica la relació del terme anterior. Llavors, per tant, proposem que hi ha una hiponatrèmia provocada per aquest síndrome. D'acord? I ja per acabar, els últims exemples que us posem tenen a veure amb aspectes molt sintàctics. No hi entrarem detalladament, però simplement perquè ho veieu. Per exemple, no hàbits tòxics. Doncs aquí faltaria fer explícit el verb. No té hàbits tòxics. O cefalea migranyosa. Doncs pateix cefalea migranyosa. També hem marcat intervenció quirúrgica subratllat perquè és una de les sigles que caldria desenvolupar. I en aquest segon fragment, per exemple, fixem-nos en el paracetamol 650 mil·lígrams si dolor. Doncs seria molt més comprensible si diguéssim, si hi ha dolor, prengui paracetamol de 650 mil·lígrams. Bé, això és tot. Ara us hem posat un petit tastet de la casuística dels informes mèdics, però al final de cada capítol del llibre, com ha dit la doctora Estopa, podeu trobar molts més exemples amb totes les seves propostes de solució referents a cada un dels punts que s'han tractat, sintàctics, pragmàtics, terminològics, etc. I ara li dono la paraula a la Rosa. Sí, jo molt ràpidament clausuraré una qüestió que també em va demanar el doctor Fèlix Bosch, que parlés una miqueta més ràpidament d'alguns projectes que tenien a veure amb el que estàvem fent actualment. D'entrada, lligant-ho amb el que deia ara la Laia, hi ha una tesinant de l'Alejandra López que el que està fent és un sistema amb un prototip pilot perquè incorpori, desenvolupi les sigles, que això ja ho estan fent també en altres hospitals, com us deia l'Hospital Italià de Buenos Aires, ja en té un de desenvolupador de les sigles i en anglès també n'hi ha,
I el que està fent ella també és incorporant aquests diccionaris, que ja són diccionaris que ja existeixen, alguns de molt ben construïts, com per exemple el mateix portal que té l'Hospital Clínic, utilitzant aquestes definicions que ja estan pensades per als pacients, incorporant-los de manera automàtica quan es posa un diagnòstic. És la seva tesi doctoral, que jo crec que a finals d'any estarà acabada. Pel que fa a l'informe mèdic, el llibre de com millorar la redacció, la Laia ja us ha dit, hi trobareu molts més exemples i també una bibliografia al final de cada un dels capítols i que us el podeu descarregar a través de la pàgina web de la Fundació Esteve, en obert. I altres qüestions del que ens ha servit tota aquesta part que us he explicat de manera molt i molt ràpida o que us hem explicat entre nosaltres tres, però que hi han participat molts altres investigadors, és que vam també dissenyar, per exemple, una aplicació que es diu Conjunts, que el que fa és guiar la comunicació metge-pacient, o sigui, posar-se en la pell del familiar que té un nen amb una malaltia rara i quines són les situacions comunicatives per les quals passa aquesta persona, doncs des que li diuen que té una malaltia rara, fins que com s'ha de preparar la visita mèdica, fins que rep un informe de molts que en rebrà i com l'ha de llegir, fins a tenir una prova mèdica, etc. I en aquests àmbits diferents vam preveure des dels vídeos fins a textos molt concrets en què ens anticipàvem els possibles problemes que la llengua els podia generar i per ajudar-los a gestionar millor aquesta comunicació amb el professional de la salut. Una altra aquesta aplicació és en català i en castellà, és totalment gratuïta i hi ha una versió en web i una versió a Mac. Una altra de les coses amb què hem treballat és hem fet el primer diccionari de medicina il·lustrat per nens. Amb això, aquí és un diccionari que teniu, hi ha una versió en app també i web, totalment gratuïta, que va més enllà de tot el que es pot oferir en paper. Hi ha una versió en paper publicat per Publicacions de l'Abadia de Montserrat, però també hi ha una versió en app que teniu aquí i en vídeo, que té aquest format en què es plantegen altres qüestions que van més enllà del diccionari, com per exemple també activitats lúdiques i totes les paraules, a més en aquest diccionari estan molt linkades entre elles, hi ha molts enllaços interns i també hi ha veu, perquè els més petits o aquelles persones que els hi costa entendre el català o que n'estan aprenent, doncs també el puguin escoltar, que a vegades és més fàcil. En aquest diccionari vam partir d'una metodologia molt especial, que és partir del coneixement que tenen els nens sobre els termes de salut. Vam treballar amb més de 10 escoles diferents, amb més de 3.000 nens, en què ells anaven definint aquestes paraules setmana a setmana, nosaltres ens llegíem les seves definicions, les deconstruíem i aquelles informacions que eren interessants les utilitzàvem a la nostra definició, però totes aquelles altres qüestions que eren mals entesos, que hi havia equívocs, etc., ens servien per donar-los la volta i construir coneixement positiu, amb la qual cosa la definició final a la qual vam arribar era molt més adequada perquè el nen sempre hi trobava punts d'encoratge en els quals s'hi sentia molt identificat, ja sigui per a les definicions o ja sigui perquè veia que el dibuix també era molt semblant al que ell hauria fet, etc. Bé, a mi m'agradaria que visitéssiu la pàgina per veure aquest diccionari. De fet, va sortir la part més app i més interactiva, va sortir arrel d'una petició de l'Hospital del Mar, en què la doctora López, que és la cap de pediatria, va dir: a mi m'agradaria poder-lo fer servir, posar-lo en les tauletes i en les sales d'espera que tenim a l'hospital. I vam dir, doncs, això és molt més fàcil fer-ho amb suport electrònic. I així vam construir el projecte de passar del llibre al suport electrònic. També us volia posar un últim exemple, que justament és una primícia mundial, perquè és el resultat de la tesi de la Laia. La Laia abans l'hem presentat com era doctoranda, però gairebé és doctora, perquè ja ha dipositat la tesi, fa 15 dies que ha dipositat la tesi, sobre un tema molt interessant, molt nou, que és que ha treballat dintre una comunitat
de pacients de càncer de mama al Vall d'Hebron, a l'Hospital de Bellvitge, juntament amb un projecte molt nou que porta el doctor Ochoa, que és un psicooncòleg, i el que ha fet és estudiar quin és el llenguatge que hi ha dintre aquesta comunitat de pacients que és tancada amb els professionals de la salut i ha construït una eina totalment adequada a les necessitats d'aquestes pacients, que és una infografia de base terminològica sobre el càncer de mama. I això és unes pantalles de la infografia del tractament, del prototipus que s'ha fet del tractament del càncer. Per tant, només són 2 pantalletes de la seva tesi perquè encara no l'ha presentat. Però és una altra de les coses en què estem interessats, de treballar aquesta part de terminologia, llenguatge, societat, pacients, professionals, etc. Sempre per arribar al que hem dit al principi, que és intentar que la qualitat de vida en temes de salut sigui cada vegada millor. I res, moltes gràcies. I em sembla que ens hem cenyit el temps que... Perfecte. Moltes gràcies, Rosa, Amor i Laia, per les vostres presentacions i per ajustar-vos tan bé en el temps. Ara el que farem és tenir uns minuts per preguntes o comentaris per discutir. A la gent que està connectada li demanaria que pot fer comentaris a través del xat i si vol participar que utilitzi l'aixecar la mà, demanar la paraula a través de l'aplicació de Teams i els anirem intentant donar la paraula i els que esteu per aquí doncs només m'heu de demanar i també us donarem l'opció de parlar. Jo, mentre la gent es va animant i s'ho va plantejant, m'agradaria revisar el xat, que hi ha un comentari que han fet mentre estàveu parlant per part del doctor Pere Roura de l'Hospital General Universitari de Vic, que us felicita, Rosa, per la presentació i parla que els informes d'oftalmologia i els de maxilofacial, segons la seva experiència, diu que són més complexos, sobretot pel tema de les abreviacions. Les abreviacions és un tema que ja ha comentat Amor, però jo no sé si podem arribar a etiquetar que en funció de l'especialitat hi hagi més complicació o no. Ho heu vist així? Sí, i a més té molta raó. Els que contenen més sigles de tots i més abreviacions són justament els de l'àrea relacionats amb l'oftalmologia, però moltíssim. I després és veritat que hi ha altres àrees que, de fet, hi ha un treball de màster fa temps que es va fer, que se cita dintre el llibre, d'un professional de l'Hospital de Terrassa que justament va fer això, va agafar totes les sigles de totes les àrees d'especialitat de l'hospital i va fer un estudi analític de quines eren sigles i símbols i abreviatures i quines eren les àrees de coneixement que n'hi havia més, quines coincidien, quines no, etc. És un treball molt exhaustiu perquè ell és el documentalista. És el documentalista de l'hospital i de fet, l'estudi era molt interessant. I una de les conclusions era aquesta que ara comentàveu, que l'àrea d'oftalmologia és increïble, les sigles que hi ha, és molt complicades. És un jeroglífic. Gràcies. Anirem intentant combinar les sol·licituds de paraules. Tinc una sol·licitud de paraules per part d'una persona, Narcís. Narcís, si vols connectar-te al micro i pots quan vulguis. Sí, hola. Felicitats en primer lloc. Soc en Narcís Macià, metge documentalista del Talla Manresa i també que he llegit molts informes de totes les especialitats. Realment heu reflectit moltes de les realitats dels informes i n'heu fet una molt bona anàlisi. O sigui, d'entrada, felicitats. Jo volia fer un comentari en el sentit que potser hi ha una premissa que la vull discutir una mica. Diria que tots els professionals entenem els informes, excepte que el pacient el demani especialment per ell, diguem-ho així, entenem els informes com una eina de comunicació de cara als altres professionals. I que se m'entengui bé, jo ho matiso després.
És a dir, la prioritat és la comunicació i, per tant, aquest informe ha d'estar ben redactat i comprensible per al professional. I estar ben redactat és un respecte, és a dir, és una exigència de cara al respecte al professional i indirectament al pacient. Des de la meva experiència, hem tractat amb molts pacients que ens venen a demanar la documentació, còpia de la documentació, de la història clínica. El que volen és que l'informe estigui ben fet de cara als altres professionals, o de cara a una asseguradora, o de cara a un tràmit. Això és el que volen. I crec que és exigible que d'alguna manera també el pacient pugui entendre l'esquema general del document, entendre alguns apartats d'aquests informes de manera genèrica, és a dir, d'un pacient amb una cultura mitjana, i que pugui acotar bé la part que no entén. De vegades, si això es compleix, jo crec que és l'exigible per part de la comunicació amb un pacient. És a dir, que el pacient pugui acotar bé les parts que no entén, aquells termes que no entén. No que llegeixi una frase i de dalt a baix, per falta de verbs, per abreviatures, per etcètera, no pugui agafar-la ni pel principi ni pel final, no? Aquesta és l'exigència i, a més, això també s'agraeix i fa menys feixuc la lectura d'un informe per part d'un altre professional. El professional més adient per fer la prova seria el metge de capçalera. És des d'aquest punt de vista que jo crec que volia fer aquest matís. Des d'aquest punt de vista de dir, és una eina de comunicació de cara als professionals que indirectament ho és de cara al pacient i és el que el pacient exigeix, des de la meva experiència. Sí. El que passa és que el pacient està canviant i el pacient, ja sé que tu em diràs que això que molts pacients, l'experiència que tens, no? Però és que nosaltres hem fet moltes entrevistes de profunditat amb pacients, tant per la tesi de la Laia com pel mateix projecte, en què durant més d'una hora els pacients no han parlat davant d'un metge, que a vegades aquesta relació sempre és molt jeràrquicament asimètrica, per les conseqüències també que té a veure amb la seva salut, i això no es pot negar de cap manera, que és una de les parelles asimètriques que es posen en classes de comunicació com més prototípiques, però aquest pacient cada vegada està canviant i és veritat que segueix havent-hi el pacient que no vol saber res, però cada vegada hi ha més el pacient que vol saber i que vol entendre. I sobretot no estic parlant d'aquell pacient que s'ha trencat una cama. Estic parlant de malalties complexes, i en malalties fins i tot vitals, per exemple, les oncològiques, doncs el pacient vol entendre. I vol entendre el pacient d'aquí com vol entendre el pacient d'Argentina, perquè hem fet enquestes molt iguals a Argentina de profunditat i et diuen el mateix. Et diuen, bé, si avui el metge vol parlar amb mi, si avui el metge em contestarà, potser això ho comentaré, però jo a mi m'angoixa moltíssim no entendre. I quan vam parlar d'unes malalties rares com pediàtriques que són molt complexes, etc., fins i tot en pares, a les entrevistes hi havia en pares que se'ls havia mort ja el fill perquè eren tan complexes que passava això, doncs tots et deien el mateix, que la principal angoixa era trobar-se amb el paper a casa sols i anar llegint i no entendre res. I anar buscant a internet, que això és el que fa potser més mal, anar buscant a internet i trobar que allò encara semblava pitjor del que. I és veritat que per això dic que potser aquest pacient ens està començant a canviar, no? I que potser, per això deia al principi que l'informe mèdic és un text excessivament complex pel que fa al destinatari. I després també volia fer un èmfasi especial en el sentit que cada vegada més en el segle XXI serà més important, ja ho és en molts casos, el tractament automàtic d'aquests informes. Perquè el tractament automàtic d'aquests informes vol dir que només si els tinc
si la màquina sap que allò s'acaba la frase i allò continua la frase, que allò no és un error ortotipogràfic, que allò no, és que posar una L diferent ja fa que no puguem recuperar tots els casos d'un determinat tipus i que quan fem una anàlisi d'investigació sobre un cas típic, doncs si hi ha variació terminològica, si hi ha qüestions d'ortografia mal fets, mal escrits, etc., fa que no puguis recuperar tots els casos i que hi hagi d'haver-hi un tractament automàtic molt gran abans de començar a poder recuperar tots els casos. I en aquest sentit, només per això ja és complicat l'informe. És a dir, que encara que només sigui per aquest tractament automàtic. Per tant, és veritat que jo crec que potser el que tu dius és cert, i és cert per alguns pacients encara avui dia, però també hi ha molts pacients que estan començant a canviar, que aquest pacient cada vegada està més apoderat, que vol participar més i només està demostrat que només pot participar quan la comunicació és real. I la comunicació pot ser oral, que també és molt important, però també una bona part de la comunicació també és aquesta escrita perquè és la que queda, la que es va repetint, la que es pot llegir més d'una vegada, etc. Gràcies. Tenim 4 sol·licituds més. En tot cas, acabarem aquestes 4 sol·licituds perquè ja anem justets de temps. I una és a través de xat que ens comenta en Fernando Montero un llarg paràgraf, però que per concluir va dient un comentari sobre que el tema de redacció dels informes a la pràctica habitual no és una activitat que doni prestigi, que no està cotitzada i que, per tant, és un problema. I, a més, comenta el problema de la falta de temps per entretenir-nos. I ell aboga amb una de les coses que ja s'ha comentat aquí, que és d'informatitzar al màxim, no? De manera que ens ajudi més el fet de tenir aquesta possibilitat d'informatitzar que el metge no hagi de treballar-hi tant. No sé si voleu fer algun comentari. De fet, també en l'equip nostre hi ha una doctora que crec que està connectada, que és la doctora Iria de Cunha, que també ha treballat no en l'àmbit tant de la medicina, però sí en el de l'administració per intentar automatitzar, amb resultats molt positius, per automatitzar trossos. De la mateixa manera que abans deia la Laia, en un dels exemples posava, si en el tractament, frases que són prototípiques, que es van repetint. Doncs aquestes frases que es van repetint es poden automatitzar com ajudes al costat que no hagi de cada vegada teclejar el mateix. Els mateixos correctors, que se n'ha parlat en molts altres fòrums i recordo fins i tot en la societat, ha sigut un dels temes que s'ha tocat alguna vegada, de tenir correctors incorporats a dintre de la redacció d'informes faria claríssimament que se'n fessin molts menys d'errors tipogràfics, etc. I després els altres que he comentat. Per tant, jo crec que el que és la informàtica mèdica, que és una branca molt important que s'està treballant i que en altres llengües, com en l'anglès, van més avançats perquè hi ha més gent treballant-hi, doncs crec que en els propers anys això serà important. Gràcies. Donarem pas a la doctora Helena Guardiola, si es vol connectar, que ha demanat també fer un comentari. Helena, quan vulguis, endavant. Hola, bona tarda. En primer lloc, volia agrair aquesta sessió, que ha sigut molt interessant, i les presentacions, i agrair a la Fundació Esteve i també al SOCDEMCAT d'haver-ho organitzat. Llavors, jo volia fer un parell de comentaris. Un va lligat amb la intervenció d'abans, que deia que els informes mèdics que anaven dirigits a altres professionals de la salut. Bé, jo penso que potser en principi sí que l'origen era aquest, però cada vegada més, tot i que comentàveu que hi ha pacients que no volen saber el que ha dit el metge, però la meva experiència diu que el pacient el primer que fa quan li donen l'informe, encara que li diguin que és pel metge i que li donin amb un sobre de vegades tancat, el primer que fa és obrir-lo i llegir què hi posa. I quan ho llegeix no entén el que hi posa. Però és que no ho entén ell i quan ve, en el cas, per exemple, de familiars que venen i recorren els que som de la professió, de vegades tampoc ho entenem nosaltres. No ho entenem perquè hi ha moltes sigles que segons l'especialitat volen dir una cosa o una altra, fins i tot segons el centre volen dir una cosa o en volen dir una altra. El tema, per exemple, de la medicació, quan se li dona l'informe al pacient, se li dona també la medicació que ha de prendre. I tot això que surt en majúscules es veu amb molta freqüència.
i el no saber què vol dir cada cosa, i moltes vegades donen l'informe sense que el pacient li hagin explicat el que ha de fer. O li han explicat a l'última visita quan surt de l'hospital, per exemple, tan ràpidament que el pacient que està atabalat i el familiar que també ho està, arriben a casa i no han entès res i no saben què hi posa. I si han d'esperar a la visita de control o d'anar a parlar amb el metge d'assistència primària perquè s'hi expliqui, ja no funciona això. Això seria un comentari que volia fer. I un altre va lligat amb que jo penso que el tema aquest de que els informes mèdics aquests finals no siguin clars és només un de tants temes que afecten a l'escriptura en ciències de la salut. Les històries clíniques també són molt difícils d'entendre. Tot i que ja hi ha moltes coses automatitzades, però de vegades costa molt d'entendre. I quan els professionals de la salut redacten articles per enviar a revistes científiques, per exemple, doncs ens trobem de vegades que també, quan fem revisió d'aquests manuscrits, que també hi ha aquests problemes. En aquest sentit, la Fundació Esteve està fent també una funció molt important amb els cursos que fa i amb els llibres que està publicant, i s'ha de dir que en els últims anys ha millorat molt com s'escrivia, sobretot en català. Perquè fa uns anys, no sé, 10-15 anys, hi havia manuscrits que eren inintel·ligibles. Per una banda, perquè estaven plens de termes en castellà, i per una altra, perquè hi havia coses que no s'entenien. Afortunadament, s'està fent una feina, jo penso, des de molts llocs, que fa que això millori, però tot i amb això encara hi ha aquests problemes i que van molt lligats, jo crec, també al fet d'aquests informes finals que no redacten bé. És una cosa molt general, no només específica d'aquests tipus d'informes. Bé, primer, moltes gràcies perquè, a més, ara quan has parlat, la Laia m'ho ha comentat i jo li dic sí, ens fa molta il·lusió perquè t'hem llegit molt nosaltres a tu. És a dir, ens fa molta il·lusió que hagis parlat i que ho hagis fet d'aquesta manera, que nosaltres també pensem el mateix. I l'altra qüestió és que per això que estaves dient, una de les opcions que vam optar en el llibre és de no inventar casos, perquè podíem haver inventat casos, perquè no sé si us heu fixat, hi havia casos que eren bilingües, en català, en castellà, etc. Perquè no ho hem fet expressament. Fins i tot al peu de nota posa els informes reals, nosaltres no ens en responsabilitzem, són accents, posem els accents tal com estan, etc. Perquè volíem que veiés una feina de conscienciació per futurs professionals, pensant en la formació. I a partir d'aquesta conscienciació de tal com són els informes, sense triar, perquè no els hem triat, en el sentit que és una representació de la diversitat, doncs a partir d'aquí intentar solucionar sempre, si us hi fixeu, no hem fet mai solucions maximalistes. Hem intentat sempre fer qüestions de mínims i després sempre plantejant que una vegada només conscienciar-nos ja és una cosa interessant, important, i després intentant fer aquests mínims i si podem comptar en el futur amb eines tecnològiques que ens hi ajudin, doncs perfecte. D'acord. Tenim més sol·licituds i comentaris a través del xat, però jo proposaria ja fer les dues últimes intervencions, que són presencials, i donaria la paraula al doctor Ferran Sabater, que volia fer algun comentari. Molt bé. Bé, en primer lloc, també agrair el treball que estan fent i l'exposició que han fet aquí i assenyalar que, evidentment, en els informes mèdics hi ha molts aspectes a millorar, des dels aspectes gramaticals, ortogràfics, etc. Però, com també s'ha assenyalat, alguns errors, alguns problemes provenen de part del professional, són mancances del professional que fa l'informe, però també en altres casos serien atribuïbles a les condicions en què aquesta professional està treballant.
sigui, aleshores, dit això, un altre aspecte és el tema de a qui van dirigits els informes. I com també s'ha mencionat inicialment, és difícil, per dir-ho així, acontentar els pacients i els seus familiars, acontentar, fer-ho útil, diguem-ho així, fer-ho útil als pacients i familiars, per una part, fer-ho útil als altres professionals que tenen que fer ús d'aquest informe i encara, en tercer lloc, doncs, aquesta informatització, processament d'aquest material. Aviam, en l'àmbit, jo soc professional de la medicina, però en l'àmbit de la publicitat i tal, per dir-ho així, les perdigonades, mira, a vegades l'encertes, però normalment busquen un col·lectiu concret, si anuncien xocolata o anuncien rentadores o cotxes. Aleshores, un de les dificultats és aquest. Aquí volem dirigir la informació. I finalment, jo tinc un suggeriment que no, a vostès, però també a les autoritats, diguem-ne, sanitàries. I una possibilitat seria, si es fa un sol informe, els aspectes que van dirigits al pacient o als familiars amb un tipus de lletra. És a dir, per exemple, en cursiva. I els que van dirigits a un altre professional amb la lletra, diguem-ne, rodoneta o normal entre cometes. I això, d'alguna manera, aleshores sabria la persona que el que va dirigit i el professional també té que tindre més cura amb tots aquests aspectes que aquí han estat assenyalats amb el tema que va concretament dirigit al familiar i al pacient. I potser això ajudaria, evidentment no és la solució, però potser sí que podria ser una ajuda en aquest aspecte, de tal manera que hi ha coses, el pacient, ja entrant en el camp dels drets i del dret, sí, té dret a tot, però tots tenim dret a tot, com a la Constitució espanyola diu que tenim dret a l'habitatge, però te'l tens que buscar tu, no? La vida, desgraciadament, és així. En el tema aquest també, l'informe mèdic, sí, és pel pacient, però si també té que ser pel professional i per tal, té les seves limitacions. Aleshores, el suggeriment de fer amb dos tipus de lletra diferents, que tothom ho pot llegir perquè és el mateix idioma, però ja sap cada un quina és la part que la persona que ha escrit aquell informe ha pensat en transmetre-li aquella informació. No li nega la possibilitat de rebre l'altra informació, però específicament pensat amb el pacient és aquesta. Pensat en el professional és aquesta altra. Algun comentari? És un suggeriment interessant, sobretot de cara a començar per algun lloc. I llavors, per començar per algun lloc, doncs, si focalitzem, com dèiem abans, en el què tinc i què haig de fer, el que haig de fer és molt important, no? Doncs que en aquesta part, com a mínim, si hem de posar esforços,
tenint en compte que tenim poc menys temps, doncs jugar amb la possibilitat de colors diferents o de lletres diferents seria una de les possibilitats. Gràcies. Moltes gràcies. Passem a l'última pregunta, el doctor Oriol Ramis, i aquí ja acabarem. Molt breu. Gràcies també per la... Vaja, jo ho he trobat molt útil i molt interessant i us felicito. Només volia fer un parell de reflexions, a veure si també la compartiu o no. Una és, evidentment, esteu preocupades per l'impacte d'aquesta qualitat en el tractament que es fa del material. Hi ha una cosa que em sembla que també heu mig dit, però que a mi em preocupa molt, que és de quina forma millorar, o dit d'altra manera, de quina forma planificar l'impacte que les vostres troballes poden tenir. Llavors hi ha una cosa que sembla òbvia, n'heu parlat un miquet amb les idees, però en el fons, vosaltres heu buscat informes molt complicats, però una gran quantitat d'informes són molt repetitius, són molt similars. De fet, hi ha gent, els teòrics, per exemple, de l'assistència hospitalària, que cada cop més els hospitals es dividiran entre una part de l'hospital que bàsicament funcionarà quasi industrialment, i faran catarates i pròtesis de maluc i no sé què, i per tant aquests informes es repeteixen. I això en la pràctica a mi em sembla que la majoria de metges que treballen acaben fent pastamentes d'aquestes, ja sigui físicament o ja sigui perquè tenen muntat unes frases al cap, les van posant sempre les mateixes. Clar, disposar de models ben treballats d'aquests, això que els anglesos en diuen un template, aquests models, clar, això seria una cosa clau i a mi em sembla que ara el que convindria és traduir això amb informes claus. Hi ha algunes idees que en el passat s'havien fet, el cadastre, no podem dir sarrieres i què sigui, però a mi em sembla que això seria utilíssim perquè tindria un impacte molt més important que la feina de sensibilització que proposeu, que també és molt important, però evidentment vol dir que recau en uns personatges que sempre són una minoria, que són els que es preocupen de posar de no posar l'ES al final de grams o de deixar l'espai a les 12 i les hores, que això sempre serà molt poca gent. En canvi, si això la realitat, que és que això es va automatitzant, això ho permetria. Evidentment ja sé que no depèn de vosaltres, que tot el... No dic perquè experiència de la societat, perquè hem intentat treballar-ho, i la societat de documentació mèdica també, l'embolicament que hi ha d'estructures que tenen poder sobre aquestes qüestions és molt complicada, cada hospital és un món, la història clínica compartida, etc. Però a mi em sembla que és un tema per deixar aquí. I després d'això, o lligat amb això, i és un tema que volia adreçar-te tu pel treball de la càncer de mama, perquè m'ha cridat l'atenció que feia servir llaga i úlcera. I una cosa que vam estar discutint amb una gaire, justament amb el Toni Bertran, que és una persona que ha estat recollint la situació del llenguatge popular, ens vam adonar que llaga, per exemple, és una paràbola, és un supervivent. És a dir, llaga és una paràbola que estava destinada a desaparèixer com tantes altres han desaparegut del llenguatge, diguem, de la salut habitual, que està sent substituït per, ja no tenim cremó, no tenim rosi, en fi, tot això que està passant. En canvi, llaga s'ha mantingut, i el Toni Bertran planteja, jo crec que té raó, que l'única raó perquè llaga es manté és perquè en els codificadors automàtics llaga es va mantenir. En canvi, en l'altre lloc, quan cremó ha desaparegut i es diu pirrosi. Ho dic perquè, esclar, m'agradaria saber l'experiència del teu grup bombolla aquest de canceroses de mama amb què vas treballar, fins a quin punt vas veure que això era cert, que es mantenien unes paraules més vulgars, vull dir, més del parlar habitual, i fins a quin punt estaven penetrant aquestes paraules, és la mateixa comunitat mèdica que les fa penetrar. I penso que en aquest punt els famosos models, els templats aquests, també tenien una responsabilitat a decidir quin tipus de termes fa servir. Gràcies. En relació a la primera part de la pregunta, tens tota la raó. Crec que amb totes les coses que has comentat. Nosaltres no és que haguéssim agafat informes molt complexos de manera expressa, sinó que com que treballàvem sobre... vam haver de triar. I vam triar un col·lectiu que és un nen que té una malaltia rara. Llavors, clar, aquest nen passa per diverses unitats i normalment són malalties molt més complexes que no els casos que es posen. I és veritat que per això surten també informes una miqueta més llargs, etc. Però jo crec que el que tu has comentat és molt interessant i és veritat que en determinades àrees es van repetint aquestes frases que a més serien interessants perquè però el que passa és que es van repetint amb errors, o es van repetint malament, o es van repetint fins i tot amb
qüestions de llengua, si ara ja ens posem en qüestions de llengua catalana i castellana, amb moltes interferències, etc. Llavors, jo crec que estaria molt bé que es pogués arribar a treballar sobre aquests esquemes més tipificats o aquests menús desplegables tipificats i que en aquest treball fos un treball conjunt, un conjunt entre el professional de la medicina però que també hi haguessin lingüistes, especialistes en comunicació, perquè això faria que realment poguessin treure, ja que després s'ha d'utilitzar moltíssim i s'ha d'implementar de manera automàtica, que estiguessin estudiats. Perquè quan nosaltres hem estudiat tots aquests ítems, etc., no ens els hem inventat nosaltres. És a dir, hem partit de molta bibliografia anterior, molta feta als Estats Units, etc., en què ja havien treballat lingüísticament aquests temes. I, per tant, no hem partit de zero, sinó que hem partit del coneixement que hi ha a la nostra àrea sobre... I, per tant, aquests equips mixtes, que a vegades ens costa tant treballar interdisciplinàriament i que jo estic supercontenta d'avui poder estar aquí, i nosaltres que no som metges, que no som professionals de la salut, explicar alguna cosa i que hi hagi 40 persones que estiguin interessades, com a mínim dintre l'àmbit de la salut, per nosaltres això és una satisfacció, perquè són aquests treballs interdisciplinaris que són molt importants, no? I li dono la paraula a la Laia. Sí, jo molt breument comentava primer que la infografia aquesta terminològica s'ha elaborat a partir de... Ens vam basar en un diccionari per pacients, és a dir, que en les definicions i en tots els aspectes s'ha tingut en compte que anava destinat al pacient, que n'hi ha molt pocs, i tan complets en l'àmbit del càncer de mama, i a través d'aquest diccionari, que també el vam crear el grup de recerca, i que té les arrels en una assignatura que és gestió terminològica, vam elaborar la infografia. Quan dic d'aquest diccionari és que per fer servir i per realitzar el diccionari hi havia un corpus al darrere de textos tan especialitzats com textos més divulgatius. En aquest sentit, d'aquí han sortit els termes de la infografia. Després, evidentment, amb professionals de la salut i també pacients, es va acabar de complementar i va sortir llaga i úlcera perquè, evidentment, s'utilitzen els dos. Sí que és veritat que llaga potser s'utilitza més entre pacients i úlcera ja té un caire més especialitzat, com la paraula ja es veu, no? Però jo sí que volia comentar que això és un tema curiós perquè també a les entrevistes ens adonem que no sempre passa el mateix, perquè, per exemple, els pacients ja coneixen perfectament el que és el PET, el que és moltes paraules que ara nosaltres diem, ostres, són molt poc transparents, doncs ells les tenen, coneixen més la paraula PET que tomografia per emissió de positrons, per exemple, no? I és curiós perquè és això que comentaves en aquesta línia de que està entrant el coneixement especialitzat de ple i sobretot, com comentava la Rosa, amb malalties que tendeixen cada vegada més a cronificar-se i que el pacient ha de prendre decisions. I no sé si t'he acabat de contestar, no? Però vull dir, la infografia no venia tant de les entrevistes, sinó més d'aquesta base de dades d'aquest diccionari, on hi havia textos tan especialitzats com divulgatius, però sí que és veritat que s'ha validat tant amb pacients com a especialistes i els pacients estaven totalment d'acord amb els termes que vam seleccionar. I el que sí que vas prioritzar és que, ja que anava destinat als pacients, sempre que hi havia més d'un sinònim o d'una paraula, una variant, doncs posar-les totes, però prioritzar la més freqüent entre els pacients. I per això primer hi ha llaga, perquè és la més freqüent entre els pacients, i després úlcera. I de fet, a totes dues, si pot, la infografia és multicapa i vol dir que permet navegar a diversos nivells, fins al nivell més específic, que és el de la definició. La definició és la més concisa, la més externa seria la imatge. Bé, moltes gràcies a les tres ponents. Ho hem de deixar aquí, tenim més comentaris a través del xat. Intentarem gravar aquesta sessió, la posarem a l'abast de tota la gent a través de les dues societats. I en nom de la SOCDEMCAT i en nom de la Fundació Dr. Antoni Esteve, agrair també a tota la gent que ha participat, a la gent que s'ha connectat a distància, els que heu vingut aquí a fer-nos companyia i, evidentment, als tres ponents que ho han fet molt bé. Jo també us ho volia agrair molt, però llavors, potser si llegíssim el seu mail, si la gent vol fer alguna pregunta, no sé si us sembla bé, no? Podem posar en comú, sense cap problema. Sí, no? Sense cap problema. I, finalment, recordar que teniu disponible el PDF per descarregar-vos gratuïtament i, a més, a través de la Fundació també us posarem la possibilitat que pugueu recollir el llibre físicament durant un període de temps que ho posarem a la nostra pàgina. Res més. Moltes gràcies a tots i fins aviat.